tenim Pollàs. Pollàs és el nostre producte estrella, és un dels productes estrella de Miracle Global. I Pollàs consisteix en una barreja d'herbes i espècies aromàtiques pensades i pel condiment de pollastres a l'ast. Pollàs és un producte de més que té més de 35 anys i és un producte que l'any 2015 es va voler rellançar i es volia rellançar-lo per guanyar quota de mercat en l'estat espanyol. Aleshores, doncs, es va creure que una de les maneres era doncs, crear una pàgina web específica per a aquest producte. En un primer moment ja vam detectar, ja vam veure que el Pollàs era un producte massa simple per un tipus de client massa simple que seria molt, molt insuficient, no seria gaire adequat poder haver de fer una botiga online només per aquest tipus de producte. A partir d'aquí es va anar desenvolupant la idea de crear el que finalment ha sigut Pollàs.com, la botiga dels rostissers, que és una botiga especialitzada per a rostisseries i botigues de plats cuinats, on el producte estrella és Pollàs, però a partir de Pollàs doncs, també hi ha espècies d'additius, envasos i embalatges, bosses, bobines de film, d'alumini, material d'un sol ús, safates per càterings i fins i tot maquinària per als rostissers. En aquesta web, en aquesta botiga online, un rostisser, un emprenedor que vulgui començar i vulgui de crear un negoci de plats cuinats, doncs pot fer-ho i pot venir. I comprant amb aquesta botiga ja seria suficient per poder tirar endavant. Al mateix temps, un rostisser, una botiga de plats cuinats consolidada, també pot accedir en aquesta web, en aquesta botiga online, i abastir-se tant d'espècies, com d'envasos, com de maquinària pel seu negoci. Fets innovadors d'aquesta web, doncs, en primer lloc, l'oferta global que abarca per un tipus de sector i un tipus de negoci tan específic com és la rostisseria i la botiga de plats cuinats. Aquest és el primer i més destacat. En segon lloc, el canal de distribució. Nosaltres hem apostat per créixer en el mercat espanyol a través d'una botiga online. És un fet arriscat, però nosaltres creiem que és un fet que a mig termini ens donarà la raó perquè el mercat i les edats i les formes de consum doncs, van cap al mercat que nosaltres creiem online, que és el futur d'això. I en últim lloc, en tercer lloc, creiem que un fet innovador i un fet diferencial d'aquest projecte de Pollàs.com, la botiga dels rostissers, doncs és l'empresa que hi ha darrere. Miracle Global, una empresa amb quasi bé 40 anys d'existència en el mercat, on té molta experiència, té una estructura, té una logística i té un know-how, un saber del producte i del sector, que això fa que quasi bé sigui una garantia, nosaltres creiem que això ha de ser una garantia d'èxit. I, per acabar, Pollàs.com hem detectat que és un tipus de botiga inèdita, perquè una botiga tan específica pel rostissers i amb un ventall tan important de maquinària i d'envasos i d'espècies, doncs és inèdit i ens pensem a priori que no existeix en el mercat.